L'Ajuntament de Tortosa ha presentat candidatura per acollir la celebració dels World Sport Games del 2019. Es tracta d'un esdeveniment esportiu, però que promou la pràctica de l'activitat física de lleure enfocada a totes les edats a partir de 16 anys. Es calcula que hi podrien participar més de 8.000 esportistes i per la qual cosa generaria un gran impacte econòmic i turístic al territori. És un esdeveniment que pot atraure entre 8 i 10.000 persones en cada una de les edicions. La que creiem que pot donar, sobretot, una finestra al món per explicar que a Catalunya som bons aconseguint medalles olímpiques, però també som bons i molt bons oferint a la nostra població la possibilitat de competir, de participar, fent salut, fent esport, fent territori, fent turisme, dinamitzant econòmicament i, en definitiva, fent cohesió social. La proposta situa Tortosa com a seu unes activitats esportives anirien repartides a la resta del territori. En aquest sentit, el projecte compta amb institucions i ajuntaments ebrencs que avui han estat presents a la presentació oficial de la candidatura. Les característiques de les Terres de l'Ebre són els elements que més destaquen a la proposta i, segons l'alcalde, estan preparats per assumir el repte logístic que comporta. No són uns jocs que vagin condicionats a grans infraestructures esportives. Tenim a Tortosa i al territori tot el necessari per poder-los organitzar de forma modèlica. Difícilment trobarem a Catalunya un territori que tingui tan a prop i tan proper muntanya, els ports, el riu, l'Ebre, la platja, patrimoni de la biosfera. Els World Sport Games se celebren cada 2 anys i quan es disputaran arribar al mes de juny. Serà en el marc d'aquesta edició que es decidirà el nom de la pròxima seu. Tots es disputen amb altres dos anys.